Benvinguts al Freaky Online càpsula 626. Ens anem a Panini, ens anem a Marvel i ens anem a l'home sense por. Daredevil. Amb què? Amb una edició del Omnigold, o el Marvel Gold Deluxe, o Omnigolds com se diu la penya, que són aquests totxacos. Totxacos. Aquest cas és el número 3, a tot color i amb dibuixos espectaculars, bàsicament de dos autors. I també guions de dos autors. Ara us parlarem dels autors i el que trobarem aquí. Aquí trobarem d'entrada al final de Stan Lee, que ja no podia més amb tantes sèries, i li passa el relleu a un jove guionista, un jove escriptor, professor de literatura, em sembla que era en aquell moment, que agafa les seves regnes. Qui és aquest autor? Roy Thomas. Roy Thomas, que després s'encarregaria del Conan. Què tenim també? Doncs un dibuixant que comença a ser fix, perquè les anteriors números de Daredevil havien anat canviant de grans autors, però havien anat canviant i saltant els autors, i aquí ja tenim com a autor fix, bàsicament fix, perquè n'hi ha un altre de convidat que també sortirà uns quants números, que és Jen Collan. Jen Collan i Christopher Lee, Jim Lee al començament i Roy Thomas després, però acompanyats també d'un altre jovencíssim dibuixant que després treballaria força amb Roy Thomas i es convertiria en un dels grans, i que aquí, a veure quan trobo, perquè no són gaires números els que són d'aquest autor. Ara no et sortirà cap, mare de Déu senyor. Tot això és Collan, que està espectacular realment, amb aquests contrapicats, s'agafa el personatge molt ja a la seva manera, se'l converteix ja completament en seu, i Roy Thomas també, que fa més adult el protagonista, que és Daredevil, és aquest advocat cec que després es converteix en justicier, i que aquí barreja ja molt totes les seves històries sentimentals. Ells volien emular una mica el concepte de Spider-Man i ho aconsegueixen perfectament. Doncs no el trobo, és igual. Us diré qui és sense trobar-lo. És Barry Windsor Smith, ni més ni menys, en els seus inicis, un Barry Windsor Smith molt, molt influenciat per Jack Kirby, un jove que acabava d'arribar d'Anglaterra i que va començar a treballar en aquest Daredevil, i aquí trobareu aquestes aparicions de Barry Windsor Smith que no he trobat jo en aquests moments. Salut i a llegir còmics.